Amb la fi de la vigència de la llei 5/2020 de noves mesures excepcionals i urgents per la situació d'emergència sanitària causada per la pandèmia del SARS-CoV-2, en quin text es regulava per primera vegada en el nostre ordenament jurídic i des d'una perspectiva molt adaptada a la realitat d'aquell moment, la suspensió temporal de contractes de treball i la reducció de la jornada laboral, va ser necessari disposar novament d'una llei que donés continuïtat al compromís i esforç de l'Estat per disposar de les eines que han permès fins a la data i continuaran permetent donar suport al teixit empresarial i productiu, així com les treballadores i treballadors d'aquest país. Recordem que la regulació de la llei 5/2020 en l'àmbit laboral va ser una regulació treballada i implementada en un temps breu per donar resposta a les necessitats d'aquell moment enfront d'una situació única al nostre país. I em permeto afirmar, sense semblar agosarat, que malgrat les disfuncions viscudes puntualment, els mecanismes de suspensió de contractes o reduccions de la jornada laboral han sigut la resposta que la societat andorrana esperava. Els ERTOs han salvat molts llocs de treball i han ajudat a moltes empreses a fer front a aquests moments tan difícils. Malauradament, i passat el període estival, amb una activitat quasi normalitzada per a tots els sectors i en alguns casos fins i tot superior en volum de facturació respecte a d'altres anys, la situació econòmica derivada de la crisi sanitària va obligar a preparar i redactar una nova llei. Cal remarcar, i pot ser amb majúscules fins i tot, que aquest text legislatiu es va treballar amb representació de totes les forces polítiques presents al Consell. Moltes hores de debat, algunes discrepàncies com és normal en tot debat d'idees, però també molts acords i convergència de criteris. Especialment en un punt cabdal i vinculat d'alguna manera a aquesta pregunta, la necessitat d'eliminar la figura del tancament voluntari com a figura que es podria acollir a les suspensions de contracte o reduccions de la jornada. No és d'estranyar la coincidència de totes les forces polítiques en aquest punt, ja que s'havia tingut constància que des de la fi del tancament obligatori per decret i fins a l'inici dels treballs de la comissió s'havien produït alguns abusos en la utilització d'aquesta figura. Aquests abusos s'han prolongat malauradament i en alguns casos fins al darrer dia de vigència de l'anterior llei. És doncs per aquest motiu que la unanimitat va ser possible i la figura del tancament voluntari desapareix de la llei actualment en vigor. Dit això, la següent reflexió va ser establir quin percentatge de la plantilla podria acollir-se a una suspensió temporal de contracte de treball o la reducció de jornada laboral i decidir si la mesura s'aplicaria a totes les plantilles amb independència de la seva dimensió. I un cop més, i vostè ho sap perquè va participar activament d'aquesta reunió, senyora Salazar, va haver-hi consens també per establir que la mesura seria d'aplicació per a plantilles de 10 o més treballadors i que les sol·licituds de suspensió o reducció podrien afectar un màxim del 75% d'aquestes plantilles de 10 o més treballadors. Perquè sense un topall, a efectes pràctics, les empreses que ho haguessin volgut haguessin tornat a sol·licitar les suspensions o reduccions per a la totalitat de les seves plantilles, retornant a una situació de facto de tancament voluntari. Comprendrà que l'Estat no pot obligar cap establiment a treballar si no ofereixen un servei essencial de primera necessitat o formar part d'una concessió, però el que sí que pot fer és modular i acotar per llei els ajuts que no deixen de ser recursos propis, públics, perdó. Respecte del tamany de les plantilles afectades per aquesta limitació del 75%, les de menys de 10 treballadors són les que corresponen a empreses petites amb recursos més limitats, per aquest motiu es decideix no incloure-les en aquesta casuística. No puc deixar de banda fer un esment al criteri de corresponsabilitat que ha estat una constant en totes les mesures que s'han adoptat en aquests últims mesos. El govern no ha defugit la seva responsabilitat en cap moment per donar resposta a aquesta crisi. Només en prestacions per concepte d'ERTO s'han destinat fins a la data d'avui 36 milions d'euros. Però també hem fet i ho seguirem fent una crida a la corresponsabilitat de les ciutadanes i ciutadans d'aquest país. Tots els sectors, sense excepció, han estat impactats per la greu situació econòmica i totes les mesures implementades han contemplat una quota de corresponsabilitat. En el cas del sector hoteler i per a la totalitat dels sectors de la nostra economia no tancats obligatòriament per decret, a la llei 16/2020, com vostè recordava, aquesta corresponsabilitat passa per assumir una part de la càrrega salarial major. Efectivament, no posar un 25% de la plantilla en suspensió de contracte o de reducció de jornada, sumat a la part dels salaris dels treballadors assumida per l'empresa afectada, suposa una càrrega evident i important. Però en cap cas es tracta una corresponsabilitat al 50% i la part assumida per l'Estat supera clarament la despesa assumida per l'empresa i així hem entès i entenem la corresponsabilitat. De fet, la corresponsabilitat fins a la data ha estat molt més generosa que la que s'ofereix en d'altres estats veïns. El nostre compromís és amb les empreses, amb els treballadors i treballadores d'aquest país i és, en definitiva, amb totes les persones que viuen a Andorra, i aquest compromís també comporta gestionar uns recursos públics que no són infinits.
conscients que l'esforç que estan fent tots els sectors econòmics i totes les persones assalariades i treballadors per compte propi també és immens, com és el repte que afrontem per superar aquesta crisi sanitària. Per aquest motiu, i en el moment que li dono aquesta resposta, i vista les circumstàncies sanitàries, econòmiques i de mobilitat respecte dels països veïns, i havent-nos reunit amb una part del sector que busca el diàleg en lloc de la confrontació, ahir el govern ja va avançar i es va comprometre a estudiar la fórmula d'ampliar l'ajuda, però alhora, això sí, una ajuda acotada en el temps. Un compromís que segurament implicaria, i és el que haurem de valorar amb tots els grups, potser avui és moment de manifestar aquesta predisposició o no a aquest supòsit, una modificació urgent de la llei per modificar el percentatge a suportar per part de les empreses afectades per les restriccions de la mobilitat. Però ja avancem que no obrirem la porta a situacions d'un ús incorrecte del mecanisme dels ERTOs, que s'han donat en alguns casos en la primera part de la pandèmia. Els ERTOs són expedients de regulació temporals d'ocupació que en el cas d'Andorra es circunscriuen a motius econòmics. Per tant, quan l'economia funciona, no s'hauria d'utilitzar aquesta figura ni aquest mecanisme per responsabilitat. Hauria d'anar acabant, senyora. Acabo, senyora síndica. Per tant, el govern està obert, com vam manifestar ahir la ministra de Turisme i jo mateix, els representants del sector amb els que ens vam reunir, a revisar aquesta norma i esperarem en els propers dies a valorar també quins són els suports que hi ha des de l'àmbit polític per impulsar aquesta modificació. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Per la rèplica, senyora Salazar. Sí, gràcies, senyora síndica. Bé, començaré pel final. Ja li avanço que si hi ha la voluntat de modificar la llei en aquest sentit, a nosaltres ens hi trobarem. Estem d'acord que quan vam negociar la llei tots vam convenir de forma unànime a establir un mínim que no podria ser afectat per l'ERTO, però haurà de convenir a mi també que ens trobàvem el dia que havíem de tancar la llei, dos dies abans es va començar a parlar de la possibilitat de no obrir les estacions d'esquí en el termini previst. Estem parlant, ens situàvem en escenaris de la Puríssima, és a dir, no cal que fem un històric, però en un primer moment jo crec que a ningú li va passar pel cap que no poguéssim obrir ni per Nadal. Crec que és obligació dels legisladors el poder rectificar, el poder sobretot adaptar-se a realitats que són canviants. Nosaltres fèiem la consulta a partir d'una reunió amb representants del sector hoteler i del sector dels allotjaments turístics i és cert que, tal com exposàvem a la pregunta, estem en un context d'obertura tardana, estem en un context de restricció de la mobilitat dels països veïns i sobretot pel que fa a esquiadors i, per tant, insisteixo, al sector hoteler i dels allotjaments turístics és difícil que els hi oferim des del punt de vista legislatiu que es conformin amb el consum intern. I, doncs, per tant, penso que és obligació de tots plegats. No estem buscant una mena de responsabilitat en el disseny de la llei que, insisteixo, vam compartir, però sí hem de ser prou hàbils, prou sensats i prou humils i honestos per poder rectificar quan, a més, en un context, insisteixo, de realitat absolutament canviant, penso que quan toca rectificar. Això és una prova més d'allò que expressàvem el dia del nostre sentit del vot. La cosa ha anat així i ja vam dir en aquell moment que la llei s'havia negociat des del nostre punt de vista amb no prou temps i això feia la conseqüència de que potser aquesta llei estava feta als despatxos. Per mi, personalment, és una conseqüència d'això, el fet de no interlocutar prou amb els sectors per veure quines poden ser les mancances a priori de la llei, perquè només la gent que l'ha d'aplicar cada dia, el dia, és capaç de senyalar-nos als legisladors les dificultats. I, per tant, penso que entre tots plegats celebrem com a mínim que estiguin oberts a pensar-s'ho i, insisteixo, tant com he començat, ens trobaran de ben segur per tal de fer una modificació urgent
perquè no estem donant sortida, penso, amb aquesta llei, sense buscar responsables, però és una realitat, a un context de dificultat a nivell de la temporada d'esquí que entre tots plegats tenim la responsabilitat de modificar. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Per la dúplica, senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyora síndica, i sense l'ànim de polemitzar, perquè penso que la pregunta va en un sentit i un esperit constructiu i, per tant, doncs, no buscaré cap confrontació, però sí que recordar, doncs, en el moment en què es vota aquesta llei, que és el mes de desembre, el mes de novembre ja teníem unes limitacions importants de tancament i restriccions per part dels estats veïns, especialment de la comunitat autònoma catalana i de França. I, per tant, l'impacte d'arribada de turistes ja n'érem conscients en aquell moment i la llei es vota, és cert, vostès no la recolzen, però tampoc en aquell moment, quan es vota la llei, es fa un especial esment a voler rectificar el que en comissió, insisteixo, tots vam entendre que no es podia tornar a reproduir, que és la figura, malauradament i per sort no de manera generalitzada, però sí que es va utilitzar fins a un límit que pot ser, i això ens va portar a eliminar aquesta figura, un límit que efectivament va portar que decidíssim eliminar el tancament voluntari. Perquè situacions com la que es van donar aquest estiu, amb una afluència important de turistes per sort al país, o inclús al mes de setembre i octubre, es va donar la casuística que el percentatge d'hotels tancats era superior al d'altres anys. Estem parlant d'un 35% dels hotels d'aquest país tancats, quan aquesta xifra no és la que hi ha normalment en d'altres moments i fins i tot amb més visitants dels que s'havien tingut en d'altres anys. Per tant, aquest era l'objectiu volgut, consensuat, i per tant és possible que els abusos d'uns pocs van portar a la decisió a augmentar la corresponsabilitat i, de retruc, augmentar la càrrega que havien de suportar les empreses acceptant o passant a suportar el 25% que fins ara, de més de la plantilla, fins a aquell moment, en l'anterior llei, no havien de suportar. Dit això, insisteixo, crec que coincideixo amb vostè, que si s'han de rectificar les coses, doncs ho hem d'acceptar i hem d'intentar escoltar els sectors, però no els sectors que més criden, ni els sectors que poden fer escarafalls o fins i tot comunicats que no corresponen a la realitat, no ho dic pas per vostè, sinó simplement per la postura del govern. El govern, quan pren una decisió, ho fa escoltant els sectors que fan propostes consensuades, moderades i també entenent que hi ha un principi de corresponsabilitat de l'ús del diner públic i que ens obliga també a fiscalitzar que no hi hagin abusos en aquest sentit. Celebro, per tant, que si som capaços de trobar una via per poder modificar i poder acotar també aquesta figura o la possibilitat d'augmentar aquest percentatge, doncs, d'entrada, puguem comptar amb la seva implicació i en els propers dies ens posarem a treballar-hi per si podem fer-ho el més ràpid possible. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor ministre. Repreguntes? Senyora Salazar, comença. Senyor Camp, després. Després vostè, senyor Camp. Senyora Salazar. Gràcies, senyora síndica. Sí, senyor ministre, insisteixo, ja he començat per dir que nosaltres també estàvem a favor de la mesura, vull dir que no estem parlant de res, no els hi estem atribuint la responsabilitat. En tot cas, és una responsabilitat compartida i el que pretenem és saber quina solució li donem a la responsabilitat que tenim entre tots. Sí que és cert que quan vam fer la llei estàvem en un context de restriccions, però no oblidem també que era un context de temporada baixa i que, insisteixo, jo crec que en l'imaginari de cap dels que estàvem sentats en aquella comissió hi va cabre en cap moment l'escenari actual que hem tingut obertura de les estacions i, per tant, crec que és un element a tenir en compte de cara a modificar la llei. Vostè feia referència ara mateix als sectors cridaners, etcètera, i ens deia que ahir es va reunir amb part del sector que li voldria preguntar si ens pot precisar de qui estem parlant, de les associacions o de quins representants, és a dir, si ens pot donar alguna cosa més de detall al respecte d'amb qui es van reunir ahir a la tarda. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Sí,
Sí, gràcies. Vaig reunir amb l'associació que em va demanar la trobada amb la ministra de Turisme i jo mateix. Ho dic perquè en els últims dies s'ha fet córrer que des del Ministeri d'Economia no es volia rebre a determinats sectors o que s'havien demanat reunions i no s'havien donat la possibilitat de fer-ho, cosa que aprofito per dir que no ha estat el cas. Per tant, ahir se'ns va demanar una reunió per part d'una de les associacions del sector dels hotels. Vam convenir de fer aquesta reunió. Va ser una reunió positiva, va ser una reunió que va servir perquè entenguessin també el plantejament de la llei que en el seu dia potser no es va entendre del tot. Va servir per també clarificar també el per què hi havia aquest topall del 75%. Va servir per explicar també el plantejament en quant als quatre supòsits que preveu la llei i va servir perquè tant la ministra de Turisme com jo mateix, davant de l'associació, diguéssim que tot i que eren conscients el per què es prenia aquesta decisió i es fixava aquest topall, ens comprometíem, i així els vam traslladar a les dues persones que representaven l'associació, a traslladar aquesta demanda a govern i obríem la porta a poder-ho valorar sense agafar el compromís ferm perquè havíem de trobar la fórmula, que així sigui, però sí que crec que des del punt de vista de l'associació vam marxar i així ens ho han manifestat aquest matí també mitjançant un correu electrònic, el suficientment tranquil·les les persones que com a mínim s'obria la porta a plantejar aquesta revisió possible. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyora Salazar, segona pregunta. Sí, ja veig que no ens vol acabar d'explicar de quina associació estem parlant, que li pregaria que si no hi ha cap dificultat a efectes que hagi de ser secreta la reunió, etcètera, ens ho acabi d'aclarir de quina associació parlem, però com que això forma part de la pregunta anterior, el que sí que li voldria demanar ara és... Considera que amb el temps que es va passar la llei al Comitè Econòmic i Social, efectivament va estar prou, diria, concertada amb els agents econòmics i d'alguna manera aquesta llei portava l'aval de saber que els sectors havien pogut fer aportacions amb temps i amb rigor suficient. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora consellera. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Li deia la primera part de la resposta que no volia polemitzar, mentre la pregunta anava amb un to constructiu, intentar buscar una solució al que hem manifestat els certs col·lectius. Jo crec que ara entrem en una dinàmica d'intentar buscar la polèmica del que hem anat explicant. Jo li he dit que ahir ens vam reunir amb una associació representativa del sector dels hotels, vam traslladar la resposta del govern i el compromís. Entenc que vostè el que vol buscar és per defecte a quines associacions em referia al comunicat. De fet, el comunicat va estar fet per les tres associacions el dia 31 de desembre i ahir vam parlar amb la que, de moment, en lloc de fer un comunicat, fins ahir ha volgut parlar amb el seu interlocutor, en aquest cas l'administració, i ho farem amb totes les que calguin per intentar explicar el per què es va prendre aquella decisió. Insisteixo, una decisió recolzada per totes les forces polítiques d'aquest Parlament. La llei no, és cert, vostès no van votar la llei, i el que és important és el compromís del govern a obrir la porta a poder modificar la revisió d'aquest topall del 75%, però això tampoc sé si vostès ho comparteixen o no, acotat en el temps, justament per evitar de nou la figura del tancament voluntari. En aquest cas seria fins al 6, al 30 de juny, perquè la primera llei va ser fins al 31 de desembre, perquè, insisteixo, van haver-hi empreses en aquest primer tram de la pandèmia que van fer un ús incorrecte del que és la figura de l'ERTO, perquè en moments d'afluència i d'activitat econòmica igual o superior a d'altres moments i a d'altres temporades, doncs els hotels, alguns, es van mantenir tancats amb un percentatge superior al que habitualment en temporades normals tanquen. I el govern el que entén, no sé si ho comparteix vostè o no, entén que sí, perquè volien també eliminar la figura del tancament voluntari, que això no és de rebut i que això no és corresponsabilitat. Per tant, crec que al final l'important és que si hem de trobar una fórmula que permeti acotar perquè la restricció d'arribada de turistes i el retard d'obertura d'estacions ajudi a que les empreses, la càrrega que suposa el 75%, que de manera ponderada pot arribar al 40%, sigui menor,
doncs el govern està disposat, no hi ha cap problema. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor ministre. Senyor Camp, faci vostè ara la seva pregunta. Sí, gràcies, senyora síndica. Tots sabem, els presents d'aquesta sala, que les lleis 3, 5 i 16, mal anomenades dels ERTOs, les hem hagut de crear per intentar salvar molts llocs de treball durant aquest any. Aquests mecanismes han permès evitar, com vostè deia, senyor ministre, evitar acomiadaments de persones assalariades i la destrucció del teixit productiu. També, com vostè ens recordava fa un moment, doncs és un compromís amb els sectors essencials. I avui jo formo part d'una població petita, Arinsal, i en el cas que ens ocupa s'han pres unes decisions econòmiques per tancar un domini esquiable i formen part d'una concessió. Un dels elements de vital importància pel país, per la parròquia de la Massana, i que incideix directament a la vila d'Arinsal, on deu haver-hi aproximadament una cinquantena de negocis. EMAP, el comú, ens ha fet saber que té dificultats per poder mantenir aquelles estructures mínimes necessàries per poder obrir l'estació en el cas que es puguin obrir les fronteres el més aviat possible. Tots esperaríem que fos el dia 1 de febrer, si no pot ser que sigui el dia 15 de febrer. La pregunta és, el govern estaria obert a donar suport o a estudiar i continuar donant suport a EMAP per mantenir uns serveis mínims a les estacions? Perquè en el cas que es puguin obrir les fronteres, quan es puguin obrir les fronteres, que els camps de neu d'aquesta localitat puguin obrir amb normalitat. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Camp. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. El govern ha mantingut un diàleg constant amb els representants de les estacions d'esquí a través d'Esquí Andorra. Hem intentat, pel mes de desembre, articular un paquet d'ajudes pactades amb el sector i assumibles tant pel govern com pel que fa a la part de subministraments per intentar ajudar a les estacions a afrontar la no obertura del mes de desembre i minimitzar l'impacte en els comptes d'explotació. La segona reunió que es va fer, o la segona reunió important de cara al mes de gener, ha servit per obrir la porta a estudiar també d'altres tipus de mesures d'acompanyament econòmic per intentar mantenir l'estructura mínima que actualment tenen les estacions d'esquí, si ha de servir perquè de cara al febrer pugui haver-hi una reactivació de les estacions d'esquí, perquè s'entén que un tancament total durant el mes de febrer i una possible obertura al mes de febrer és molt més costosa que no pas mantenir una mínima estructura com la que actualment tenen les estacions, i per tant hi ha hagut un compromís que tan bon punt ens facin arribar la proposta de mesures, com vam fer la primera part, el govern analitzarà i intentarà, en la mesura de les possibilitats, com vam fer per la proposta del mes de desembre, fins a on pot arribar el govern i també fins a on poden arribar les companyies que ofereixen o poden ajudar pel que fa al subministrament. Si és pel que fa a un aspecte molt més concret d'àmbit financer, jo recordaria que el segon programa de crèdits tous del govern està actiu, és factible, encara de fet no s'ha exhaurit la partida que estava prevista per aquest segon programa de crèdits tous i que està a l'abast d'aquelles empreses, i entenc que també de les estacions explotadores, per fer-hi front, si és el cas, a algun tipus de tensió de tresoreria o algun tipus de gestió pel que fa a pòlisses de crèdit o qualsevol altre aspecte de l'àmbit financer. Més enllà d'això, hauríem d'entrar al debat i hauríem de saber el detall que potser vostè té, perquè diu que ha fet una reunió amb el comú i els han donat potser informació que de moment nosaltres desconeixem, però com vostè comprendrà, el govern, sempre que hi ha hagut algun tipus de problema financer per a un sector estratègic, com és el cas de l'estació, pot ser una estació d'esquí, sempre hem estat oberts, aquest govern i d'altres, a escoltar i intentar ajudar, perquè justament si el que s'intenta és que hi hagi una mínima estructura per reactivar l'economia al mes de febrer al costat de les estacions d'esquí, és perquè som conscients que tancant les estacions d'esquí d'altres sectors s'arrosseguen i queden també molt afectats. La voluntat i la decisió conjunta amb les estacions d'esquí de mantenir aquesta mínima estructura ara al mes de gener és justament perquè som
sabedors i conscients que si tinguéssim la possibilitat d'activar les estacions d'esquí al mes de febrer, la fotografia canvia i s'activen hotels, s'activen restaurants, s'aixequen ERTOs i la roda econòmica comença a funcionar millor, no? Que és el que tots desitjaríem. Per tant, a la resposta li dic que la voluntat del govern sempre és estar obert a ajudar. A l'immediat li diria doncs, que una possibilitat pot ser el programa de crèdits tous i estudiar, i estem a l'espera doncs, que per part d'Esquí Andorra se'ns faci la proposta d'altres tipus d'ajuda que podien servir com s'han fet amb anterioritat al mes de desembre. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Segona pregunta, senyor Camp. Moltes gràcies, senyor ministre, per la seva resposta. La pregunta seria si, a part de les reunions que vostè ha tingut amb Esquí Andorra, si els dirigents de la Massana, en aquest cas de MAP, doncs, s'han dirigit a vostè i doncs, si s'han dirigit a vostè doncs, per intentar doncs, obtindre ajudes per la producció de neu artificial, pel manteniment d'aquesta estructura mínima, com vostè està dient, doncs, que per mantenir unes estacions amb una estructura mínima per poder obrir doncs, quan les fronteres estiguin obertes i poder obrir l'estació, doncs, si s'han reunit els membres de la corporació amb vostè i a l'avança ja li dono les gràcies pel seu suport que vostè està mostrant aquí, el seu suport i el suport del govern doncs, per intentar ajudar a tots aquests camps de neu que tinguin aquestes dificultats per poder mantenir aquestes estructures mínimes. Gràcies, senyora síndica. Sí, senyor Camp. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Sí, de reunions hi ha hagut diverses i no només amb mi com a ministre d'Economia, s'han fet reunions amb el cap de govern també i la ministra de Turisme en les quals jo també he pogut participar i després algunes potser més individualitzades on hi havia la ministra de Turisme i jo mateix amb els interlocutors de les estacions. En aquest cas hi havia representants de MAP, representant també per part del Comú, també representant a l'estació i de les altres estacions i la problemàtica pel que fa, doncs, per exemple, ajudes per el que és a la neu de cultiu, als subministraments, a les contractacions. No era un tema específic només que afectava aquesta estació, sinó que com era un tema conjunt a la resta d'estacions, doncs el document en el qual es van plasmar la proposta d'ajudes econòmiques va ser un document presentat per Esquí Andorra en nom de la resta d'estacions. Fins i tot en algunes de les reunions, i tot i no formar part d'Esquí Andorra, també hi havia representants de Naturlàndia. Com a estació també i com a camp de neu, amb unes altres característiques, però entenem també doncs, que potser les dificultats econòmiques també podien estar dins d'aquesta estació i, per tant, no han fet cap tipus de discriminació ni de diferència. Al contrari, el que hem intentat sempre és que hi hagi un diàleg obert, directe, transparent, o a través del president, constantment, i quan hi ha calgut parlar de temes més transversals o de més calat, doncs amb la representació de tots els camps de neu, ho diré bé, de tots els camps de neu, independentment d'on hi eren membres d'Esquí Andorra o no. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyora Salazar, havia aixecat la mà. No sé si li queden dues preguntes encara. Gràcies, senyora síndica. No he volgut continuar amb les repreguntes perquè formalment no és una pregunta, és la resposta a una interpel·lació que em feia el senyor ministre i que ens deia o feia al·lusió a la meva voluntat de polemitzar només per aclarir i sense marxar l'esperit constructiu, ben entès. No és una qüestió de polemitzar, voler saber amb qui es reuneix el govern, és una qüestió de transparència. Continuarem treballant per tal que l'agenda pública dels ministeris i del govern sigui efectivament pública i no haguem d'estar fent preguntes parlamentàries per saber amb qui es troba o no es troba el govern, lluny de la polèmica. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Vol respondre a l'al·lusió, senyor Gallardo? Sí, senyor síndica, cap problema. Doncs la reunió va ser amb l'Associació d'Autèntics Hotels d'Andorra, amb la seva presidenta i la seva directora. Va ser una reunió que va durar aproximadament una hora i mitja i vam fer un repàs, com li he explicat abans, de la problemàtica del sector pel que fa a l'aplicació d'aquest supòsit de la llei. També va servir perquè coneguessin la motivació d'aquest criteri. És cert que el van entendre, tot i que són conscients que aquest criteri i l'augment del pes de la corresponsabilitat també van manifestar que en una conjuntura com l'actual doncs, suposava una càrrega important. La reunió va ser
positiva, respectuosa i profitosa en el sentit que, entenc, el govern va obrir la porta a poder analitzar aquesta modificació, també sense donar-ho per fet, perquè estem parlant d'una modificació legislativa i no és una cosa que sigui fàcil de fer ni que el govern pugui decidir de manera gratuïta, i això sí que ho vaig compartir amb l'associació, i justament vam comentar que avui hi havia aquesta possible pregunta i aquest debat, i que en el marc del debat potser intuiríem o agafaríem, seríem capaços d'atisbar una mica quines eren les postures dels diferents grups. Jo aprofito i insisteixo, com he dit abans, recullo el guany que vostès han llançat, i en els propers dies intentaré estudiar algunes de les propostes que ja han començat a analitzar aquest matí com a alternatives a poder modificar, però permetin que sí que faci aquesta puntualització ja sempre acotades en el temps, perquè crec que és l'esperit que buscàvem tots plegats a l'inici quan vam intentar eliminar aquesta figura del tancament voluntari. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Tancaríem aquesta pregunta. Senyora Salazar. Després vostè, senyor Pintat. Tancaríem les al·lusions ja, eh? No, són al·lusions. És el fil de la contesta del senyor Gallardo, que doncs sí que em sorgia una nova repregunta. Tenen alguna previsió de timing, de calendari? Vagi per endavant. Vostè ens parlava de l'acotació en el temps, i en la nostra pregunta ja formulam la possibilitat d'anul·lar o de plantejar eventuals excepcions. Per tant, no estem parlant d'una proposta tancada, evidentment haurà de ser fruit d'una negociació, i el que voldria saber és si tenen en mente alguna mena de calendari, perquè tenint en compte el moment en què ens trobem de la temporada i que finalment una modificació legislativa, que hauria de ser el nostre entendre forçosa, requereix cert temps formal perquè pugui ser aplicable, tenen algun tipus de previsió? Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Sí, gràcies. Jo crec que a principis de la setmana que ve estarem en disposició de tenir ja una proposta més analitzada de la que tenim actualment, perquè el que hem fet aquest matí és valorar quines són les alternatives. N'hem trobat dos o tres, però preferiria no avançar-les perquè són alternatives que sí que hem d'analitzar des d'un punt de vista jurídic. Quan jo em refereixo a acotades en el temps, penso en que no poden ser d'aplicació fins al 30 de juny. És a dir, haurem d'analitzar ben bé en quin supòsit s'aplica. Potser fins i tot, no sé, si el percentatge és en funció dels supòsits, i això és el que hem d'acabar d'analitzar per intentar que hi hagi un ús quan es necessita i no un abús quan no és necessari. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Quarta repregunta, senyora Salazar, endavant. Sí, gràcies, senyora síndica. Senyor ministre, té previst que amb aquesta negociació de la modificació legislativa o de l'eventual modificació legislativa hi hagi més participació del sector del que va haver en el disseny i la implementació de la llei? Gràcies. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. La participació hi va ser-hi. El que passa és que potser no és el grat de tothom, i si hem de valorar la participació respecte a si s'accepta o no el que es proposa, doncs evidentment el criteri pot ser molt diferent. El sector dels hotels, en concret, van fer arribar tota una llista de propostes que es van analitzar. El que passa és que, malauradament, o des del punt de vista del govern, i després com es va plasmar també en el text per l'àmplia majoria d'aquesta cambra, doncs algunes de les propostes que hi havia en el text, i com és legítim per part seva, també és legítim per part del legislador i per part de l'executiu entendre quines són realment aplicables o no. Jo no tinc cap inconvenient en que hi hagi, en el moment de decidir i he d'analitzar la proposta, compartir-la com ja vaig fer ahir i com em vaig comprometre. És que no crec que ni voldria que s'intenti donar una figura que, per això li deia al principi, que
S'intenta passar un missatge que des del Ministeri d'Economia no es vol interlocutar amb els agents socioeconòmics. I jo em permeto dir que no és el cas. Sempre les coses es poden fer millor, això és evident, però tot i la crisi, totes les dificultats de mantenir reunions presencials, s'han fet moltíssimes reunions amb els col·lectius, es fan reunions virtuals, es fan trucades telefòniques, s'intenta atendre a tothom que ho demana i ho necessita, perquè és la nostra obligació, però també sovint, com no pot ser d'una altra manera, quan estàs en un lloc de responsabilitat, tenim l'obligació de vegades de dir que no. I dir que no agrada i no és fàcil i tampoc es percep sempre bé i tampoc podem atendre totes les peticions 100% tal com es plantegen. Per tant, sí, intentarem trobar una mesura que sigui ponderada i esperem que en la mesura que sigui ponderada el sector entengui també que haurà d'haver-hi un esforç també per part seva, perquè ho he insistit des del principi, els recursos de l'Estat no són il·limitats, tot té un límit. Van preveure... Vagi acabant, senyora. Acabo, senyora síndica. Van preveure una partida important per fer front a la crisi sanitària. Encara tenim possibilitat d'utilitzar recursos, però, clar, aquests diners que utilitzem pels ERTOs, que utilitzem pel material sanitari, que utilitzem per les prestacions, són diners públics i algun dia o altre s'hauran de tornar i això ha suposat un increment del nostre endeutament. I, per tant, és la nostra obligació, almenys així el govern ho entén, de fer un ús responsable. I intentarem, sota aquest principi de corresponsabilitat, continuar ajudant i sempre vetllant perquè hi hagi un ús correcte d'aquestes prestacions o d'aquestes ajudes. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyor Pintat, entenc que vol fer una pregunta. Endavant. Gràcies, senyora síndica. Senyor ministre, aquests dies, últimament, tant a la Junta de Presidents com a govern ahir mateix, el que hem estat parlant i valorant és que estem en moments excepcionals, i en moments excepcionals calen solucions excepcionals, no? I vaig fer unes propostes a nivell d'ahir de govern per poder treballar de forma conjunta amb tots els grups polítics i poder fer front en aquests moments excepcionals. I això vam fer-ho ahir perquè entenc precisament que el que s'està produint ara aquí correspon precisament a això. Avui estem en una sessió de control al govern, de preguntes, i el ministre ens està preguntant si aquí els grups estem disposats a... Els grups sempre han estat el nostre a col·laborar. Això per primer punt. Per tant, les meves preguntes anaven en diferent sentit. Es vol fer arribar tota la informació que disposa el govern de la situació actual, de les previsions de recursos que té per continuar fent front a tota aquesta situació, o el govern ja vol entrar directament al projecte de llei de modificació a tràmit parlamentari, i si no l'ha entrat, què espera per entrar-lo? Perquè si els grups ens han d'implicar, potser que tota aquesta informació també l'hauríem de conèixer. Les meves preguntes anaven en aquest sentit. I sempre amb l'esperit de col·laborar. Gràcies, síndica. Gràcies, senyor Pintat. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. A veure, crec, almenys el nostre punt de partida és parlar d'una modificació puntual d'un tema que afecta exclusivament els percentatges d'aplicació dels ERTOs. Crec que de la meva resposta que he intentat donar a la consellera Salazar no se'n pot desprendre que el que estem plantejant és una revisió del text que escassament fa 3 setmanes potser que està en vigor, perquè, dit sigui de pas, potser hi ha coses que sempre es poden millorar, però també vull defensar la practicitat i la resposta que representa aquest text, que és una resposta com la que va permetre el primer text, la llei 5/2020, és una bona eina que ha servit, com he explicat, per acompanyar moltes empreses, molts treballadors per compte propi i assegurar i evitar la destrucció de llocs de treball. L'Estat ha destinat 36 milions d'euros només en prestacions i després hi hem de sumar l'esforç també que inclús des del sector privat s'ha fet des del punt de vista d'exoneracions al lloguer. Per tant, quan jo deia que el govern està obert a analitzar una modificació i que aquesta modificació, per intentar donar resposta a una problemàtica ràpida i urgent, implicaria potser una tramitació d'aquesta modificació per la via de l'extrema urgència i necessitat. Vostè sap millor que jo, fins i tot, que s'ha intentat sempre que s'ha plantejat una mesura d'aquest tipus fer-la sempre si hi ha hagut la predisposició dels grups a que la tramitació sigui d'aquesta manera. Si no és així, el govern no ho pot fer i, per tant, quan jo feia la pregunta que teníem una oportunitat, al tomb de la pregunta, de saber si la predisposició per analitzar això hi és per part dels grups,
doncs no ho feia per intentar posar ningú sota cap compromís forçat, sinó perquè crec que jo no he de pressuposar res, malgrat vostè sempre han donat recolzament a totes les lleis omnibus, però vostè comprendrà que jo no puc donar per fet de que només pel fet de que votessin l'última llei, doncs ja de per si podem comptar amb el suport a aquesta modificació. Per això aprofitava per dir que és un bon moment per saber si aquesta possibilitat, a banda del govern que ja ha dit que sí i del grup parlamentari socialdemòcrata que ha dit que sí, vostès com a grup ho veuen bé o no, però en qualsevol cas tampoc és necessari dir-ho avui. Com he explicat a la consellera, nosaltres en els propers dies treballarem una proposta que intentarem després, un cop la tinguem clara, posar-la damunt de la taula per modificar-la, si és necessari, amb els grups parlamentaris del Consell. Gràcies, senyora síndica.